Benvinguts al Centre d'Estudis López Vicuña. A continuació, els oferim un breu tutorial del procés de preinscripció a cicles formatius de grau mitjà pel curs 2020-2021. Per avançar, també poden fer clic amb el ratolí. El procés de preinscripció s'ha de tenir en compte 4 coses importants. Primer, calendari, és a dir, quan s'ha de presentar. Segon, el formulari, és a dir, els impresos que s'han d'emplenar. Tercer, documentació que s'ha d'adjuntar si és el cas. Quart, a on s'ha de presentar. Dins el calendari hi ha 6 fases a tenir en compte. Primer, presentació de sol·licituds. Segon, publicació llistat sol·licituds en barem provisional. Tercer, període de reclamacions. Quart, publicació llistats en barem definitiu. Cinquè, publicació llistats d'admesos i de llista d'espera. I finalment, sisè, període de matrícula. Com es fa el formulari? Telemàticament. Això vol dir que no s'acceptaran sol·licituds presentades únicament en paper. El formulari, quan estigui disponible, es trobarà al web del Departament d'Educació i al web del centre. La sol·licitud podrà ser electrònica o en suport informàtic. En el cas de l'electrònica, no cal presentar cap còpia al centre escollit. En canvi, en el cas de suport informàtic, cal imprimir-la i portar-la al centre escollit en primera opció. Qui la pot demanar? El tutor o tutora legal, l'alumne major d'edat o bé l'alumne que fa els 18 anys durant aquest any. Qui haurà de presentar la sol·licitud electrònica? Els que disposin d'un sistema d'identificació electrònica, és a dir, l'IDCAT mòbil, DNI electrònic o certificat digital. I a més, aquells que també disposin de l'identificador de l'alumne, anomenat IDALU o RALC, que seran aquells alumnes escolaritzats a Catalunya des del curs 2015-2016. Qui haurà de presentar la sol·licitud en suport informàtic? Els alumnes que no disposin d'un sistema d'identificació electrònica, els alumnes de fora de Catalunya i pendents d'homologació i els alumnes escolaritzats a Catalunya abans del curs 2015-2016. Què és l'IDCAT mòbil? És un mecanisme d'identificació i signatura electrònica basat en una contrasenya d'un sol ús al mòbil. Es pot utilitzar per identificar-se en la majoria de tràmits amb les administracions catalanes i des de qualsevol dispositiu sense necessitat d'instal·lar cap programa o aplicació. Per obtenir l'IDCAT mòbil s'ha d'accedir al web idcatmobil.seu.cat. Per donar-se d'alta sense tenir cap certificat digital només es necessiten 3 coses: el DNI o targeta d'identitat d'estranger, la targeta sanitària individual i el telèfon mòbil. Una vegada s'ha accedit al formulari de l'IDCAT mòbil, s'han d'omplir els camps sol·licitats. Tenint en compte que el codi de barres de la targeta sanitària individual del CatSalut està identificada a la part del darrere. Continueu emplenant les dades que us demanen fins a arribar a la pantalla final. Una vegada ja disposeu de l'IDCAT mòbil, us podreu identificar davant de les administracions públiques catalanes escollint l'opció IDCAT mòbil. Per identificar-se només caldrà introduir el document identificador i mòbil associat al vostre nou IDCAT mòbil, esperar rebre un SMS amb un codi i, per últim, introduir i validar el codi rebut. El formulari consta de 7 apartats. Apartat número 1. Dades de l'alumne. S'ha d'omplir els camps que hi consten. Remarquem 3 qüestions importants. Primer, si no se sap l'identificador de l'alumne del registre d'alumnes, anomenat RALC o IDALU, s'ha de sol·licitar a l'escola on s'està cursant estudis. Recordeu que el tindrà aquell alumnat que hagi cursat estudis a Catalunya des del 2015-2016. Segon, cal indicar quin tutor o tutora consultarà els resultats de la preinscripció a internet, tenint en compte que només podeu marcar-ne un. Si no n'especifiqueu cap, es considera que és el primer tutor o tutora especificat. I tercer, es prega escriure de forma clara el telèfon i l'adreça electrònica per tal de poder rebre informació sobre la preinscripció sense cap problema. Apartat número 2. Dades escolars de l'alumne.
Apartat número 3. Places sol·licitades. Recorda que només es pot presentar una sol·licitud de preinscripció per persona. En aquest apartat es poden indicar fins a 10 peticions d'admissió en diversos centres, cicles i torns, sempre ordenades per ordre de preferència. Atenció! La presentació de més d'una sol·licitud comporta la invalidació dels drets de prioritat que puguin correspondre. Apartat número 4. Dades per a l'accés. Apartat número 5. Criteris al·legats. En aquest apartat s'especificaran tots els criteris que hagis al·legat, tant siguin generals com específics. Més endavant explicarem quina documentació heu d'aportar per justificar cada criteri. Apartat número 6. Criteris pendents de comprovació. En aquest apartat, en el termini màxim de 24 hores, et diran si has de presentar documentació al centre o no cal. Possiblement, aquesta documentació es podrà trametre per correu electrònic i no caldrà anar al centre. Apartat número 7. Informació de protecció de dades. Per finalitzar el tràmit de sol·licitud. Documentació que cal presentar en cas de que no s'hagi pogut validar electrònicament o bé en el cas de suport informàtic serà original i fotocòpia del DNI, NIE o passaport de l'alumne. En cas de menor, també cal presentar original i fotocòpia del llibre de família o altres documents relatius a la filiació i original i fotocòpia del DNI de la persona sol·licitant, és a dir, pare, mare o tutor o tutora. Criteris de prioritat. Les sol·licituds s'ordenen segons les diferents vies d'accés i dins de cada via segons la qualificació mitjana dels estudis, curs o prova d'accés. És a dir, hi haurà la via d'ESO que suposa el 60% de les places, la via del PQPI amb el 20% i la via de prova d'accés o altres titulacions que permeten l'accés amb el 20% restant. Si per alguna de les vies d'accés no s'ocupen totes les places reservades corresponents, les vacants es reparteixen entre les altres vies de forma proporcional. Si queden vacants, el centre les ofereix als participants de la preinscripció que no han estat assignats en la primera opció, respectant l'ordre de llista d'espera. Documentació acreditativa. La certificació de la qualificació mitjana dels estudis, del curs que permet l'accés, o la qualificació de la prova d'accés. Si l'alumne encara cursa els estudis en el moment de presentar la sol·licitud, se li calcula la qualificació mitjana dels cursos ja avaluats definitivament. Els alumnes que han finalitzat l'ESO a Catalunya a partir del curs 2017-2018 o estan cursant actualment quart d'ESO a Catalunya, no cal presentar cap certificat de qualificació. S'obtindrà directament de la base de dades del Departament d'Educació. Els alumnes d'ESO anteriors al 2017-2018 sí han de presentar la certificació acadèmica. Homologació d'estudis. Els alumnes que al·leguen un estudi estranger homologat a Catalunya des de l'any 2016 no cal que presentin cap document, només si no es mostra la llista de barem provisional. La resta sí han de presentar la credencial d'homologació amb la qualificació. Si no hi consta, es considera que és un 5. Prova d'accés. Si la prova d'accés s'ha superat amb convocatòries de la Generalitat de Catalunya a partir de l'any 2011, no cal presentar certificat, només si no es mostra la llista de barem provisional. Condició d'esportista d'alt nivell. Per tenir dret a la reserva de plaça cal presentar, juntament amb la presentació de la documentació de la preinscripció, la documentació acreditativa que estableix la normativa. Com es gestiona l'admissió dels alumnes amb necessitats educatives específiques? A efectes de l'admissió es distingeixen 3 tipus. Les necessitats educatives especials vinculades a discapacitats intel·lectuals, auditives, visuals o motrius, trastorns de l'espectre autista o trastorns greus de conducta, trastorn mental greu o malalties generatives greus. Les necessitats educatives derivades de situacions socioeconòmiques o socioculturals desfavorides i les necessitats educatives específiques derivades de la incorporació tardana al sistema educatiu. En tots els centres es reserven 2 places per a aquests alumnes.
és molt recomanable consultar l'equip d'assessorament psicopedagògic de la zona, anomenat EAP, o bé la Comissió de Garanties d'Admissió. Si es vol optar a una plaça reservada, cal indicar-ho en la sol·licitud de preinscripció. A on es presenta? Si has fet la sol·licitud electrònica, no s'ha de presentar cap còpia al centre demanat en primera opció. Pel que fa a la documentació acreditativa de criteris de prioritat, només cal presentar-la si no ho valida el departament. Si has fet la sol·licitud en suport informàtic, cal presentar el resguard de la sol·licitud enviada per internet al centre demanat en primera opció, juntament amb la documentació identificativa i la referent als criteris de prioritat. Com ja hem comentat, possiblement es podrà trametre per correu electrònic i no caldrà anar al centre. Molt important, totes aquelles persones que tinguin dificultat per realitzar el tràmit telemàtic des de casa poden contactar amb el centre i nosaltres us oferirem la nostra ajuda. Consulteu les dades de contacte a la darrera pàgina d'aquesta presentació. Vols més informació? Si t'has quedat amb dubtes, ens pots escriure als següents correus electrònics: direcció@lopezvicu.info o secretaria@lopezvicu.info. Moltes gràcies i fins aviat.